L'apatia és l'emoció que apareix quan allò que estem vivint no ens desperta interès ni il·lusió. Es tracta d'una emoció que ens pren motivació i ganes de viure. L'apatia ens permet veure que el que vivim no ens estimula ni ens satisfà i que, per tant, cal que trobem la manera que el present esdevingui estimulant per nosaltres i el puguem aprofitar i viure amb més benestar. Davant l'apatia, cal que l'acceptem amb normalitat i ens en fem responsables. Siguem conscients de què ens la genera i la gestionem de manera apropiada. Un dels primers passos per ser conscients del que ens genera apatia és identificar què li falta a això que estic vivint perquè sigui estimulant per mi. Per gestionar el sentiment d'apatia, podem posar en pràctica diferents recursos emocionals. Ser conscients de la importància de viure les nostres activitats diàries amb implicació i compromís. Sentir-nos responsables del que fem cada dia per tal que les nostres activitats diàries ens estimulin. Preguntar-nos com podem afegir elements estimulants i motivadors per nosaltres en allò que estem vivint i integrar-los en el nostre dia a dia. Compartir les nostres activitats amb persones que ens importen i seguir confiant en la nostra capacitat de generar les condicions òptimes per aconseguir el que volem. Les comunitats apàtiques són comunitats que no construeixen possibilitats de trobada i relació, de futur ni de diversió. Són comunitats que no estimulen a les seves persones. Per aquest motiu, necessitem identificar en el si de les nostres comunitats punts comuns que ens il·lusionin col·lectivament.